Més llibres estrena disseny nou amb dues novetats de dues autores molt potents. La periodista nord-americana Lisa Taddeo, que durant 8 anys ha recorregut els Estats Units de punta a punta per entrevistar-se amb dones de zones i entorns ben diversos. Taddeo se centra en les històries de la Lina, la Maggie i la Sloane, que són les 3 dones del títol, i ens ofereix un retrat tan colpidor com fascinant sobre el desig femení i les seves conseqüències. Va arribar l'any passat al número 1 en la llista de llibres més venuts del New York Times i ha contribuït, des d'un punt de vista ben original, al debat, sempre interessant, sobre les desigualtats de gènere pel que fa al sexe i al desig, i també sobre la frontera, que en aquest cas és molt prima, entre periodisme i ficció.